Treballava a l'empresa de la meva mare, feia disseny de robes i també pintava el menjador de casa. Quan la meva mare, quan se n'anaven a dormir, allò era el meu estudi. La meva carrera científica jo crec que només la puc entendre pensant en que realment sóc una persona molt, molt curiosa i que el fet d'intentar entendre com funciona el cos i totes les coses que encara no sabem és el que em va motivar a entrar una mica en aquest món. I el vindre a Eivissa va ser un moment de liberació. Vaig madurar com a persona i això també es va reflexar en la meva obra. Vull dir, la meva obra era molt... Això, els puntets, era molt primitiva quan vaig arribar aquí i a poc vaig anar madurant, em vaig fer com a artista i com a persona. Quan entres a un laboratori per primer cop vas perdudíssim i sobretot tens la sensació de que faràs coses malament, que crearàs un incendi, no sé, no? Hi ha com moltes coses que has de tenir en compte, però sí que és veritat doncs, que a mesura que t'hi vas trobant a dintre funciona sol, gairebé tu ets un engranatge més de tota la màquina. M'encanta ensenyar el que és el món racional i el món irracional, i que això es confronti amb una sola obra. Inclús estic convençut que si una obra no sé, és bona, és també per totes les emocions que la gent ha depositat en l'obra. O sigui que no la fan només l'artista, també la fan els que la miren, els que en parlen d'ella, els que escriuen sobre ella o els que fan un vídeo. La ciència sempre es presenta des d'aquest punt de vista molt racional, però té també una part artística o d'interpretació que també és molt divertida. Fem experiments, creem imatges i les pintem de colors que en realitat no existeixen i juguem amb aquests colors. Nosaltres estudiem coses que són molt moleculars, que són micro-nanomètriques i que per tant no podem veure i en fem interpretacions i en fem dibuixos. Sempre intentem veure les coses d'un punt de vista racional, però alhora també juguem una mica amb aquesta cosa científica, artística, colorista.